This is America. Don't catch you slipping now. Don't catch you slipping now. Look what I'm whipping now. This is America. Don't catch you slipping now. Don't catch you slipping now. Look what I'm whipping now. This is America. Don't catch you slipping now. Look how I'm living now. Police be tripping now. Yeah, this is America. Guns in my area. I got the strap. I gotta carry 'em. Yeah, I'ma go into this. Yeah, this is gorilla. Yeah, I'ma go get the bag. Yeah, or I'ma get the pad. Yeah, I'm so cold like yeah. I'm so dull like yeah. We gon' blow like yeah. Black man. This is America. Don't catch you slipping now. Don't catch you slipping now. Look what I'm whipping now. This is America. Don't catch you slipping now. Don't catch you slipping now. Look what I'm whipping now. D'ací a 11 minuts aplegarem a les 12 de la nit. Estem a la qüestió parlant de les protestes als Estats Units contra la violència policial i el racisme, unes protestes que han votat també a altres parts del món i que aplegaran també així este cap de setmana. Però és que és una realitat, si eres negre tens més probabilitats de ser sospitós, tal com Adelaida corroboren les xifres. Sí, de fet, alguns convidats que hem tingut aquesta nit ho han apuntat i ho confirma la principal associació de metges dels Estats Units. La violència policial és sistèmica i ja és considerada un problema de salut pública per les conseqüències que genera tant per al sistema sanitari nord-americà com per als milers de persones a qui afecta cada any. A més, és la 6a causa de mort entre els homes d'entre 25 i 29 anys. Segons l'ONG Mapping Police Violence, l'any passat 1.100 persones van morir com a conseqüència de la intervenció justificada o no dels cossos policials, una xifra que representa 3 morts cada dia als Estats Units. I la població negra, com dèiem, té més probabilitats de ser-ne víctima, representa menys del 20% del total dels habitants dels Estats Units i en canvi són més del 50% de les víctimes de la violència policial. A més, tenen 2,5 vegades més de probabilitats de patir aquest tipus de violència. Doncs ara continuem parlant del mateix assumpte i ho fem amb Paco Solans, ell és el president de SOS Racisme al País Valencià. Bona nit. De quina manera, no sé si hi ha alguna manera de comparar este racisme als Estats Units, això que estem analitzant, amb el que pasa así? A ver, en cuanto a dimensiones, es evidente que es muy diferente. En cuanto a dimensiones, por 2 motivos fundamentales. Aparte de los evidentes de las distintas dimensiones entre una nación como Estados Unidos y un país como España, ¿no? Y por razones históricas y demográficas. Ahora bien, en cuanto a la naturaleza del problema, la naturaleza profunda del problema, yo creo que no hay tantas diferencias. Es decir, estamos ante una enfermedad social, una enfermedad mental social, que es el racismo, ante la que las instituciones han hecho muy poco, y ahora creo que es muy pedagógico hablar ahora de enfermedad y de enfermedad pública, con la crisis del coronavirus que estamos viviendo, como digo, ante la cual las autoridades no solo han hecho muy poco, sino que indirectamente han fomentado o están participando de ella. De fet, senyor Solans, vostè parla d'un racisme institucional passiu i un altre actiu, no? Suposa que s'està referint a això, què és exactament? El racismo institucional pasivo sería precisamente a eso a que me refería, es decir, a ver que el racismo forma parte de nuestra sociedad y no se hace nada. Es decir, esa enfermedad social mental que requiere un tratamiento, que requiere una prevención,
que requiere una serie de políticas curativas de esa enfermedad, pues no se están poniendo en práctica. Esa pasividad de las instituciones es una forma de racismo. Y el activo parte de leyes, como por ejemplo la ley de extranjería o como otro tipo de leyes que no solo no hacen nada, sino que incluso fomentan ese racismo, ¿no? En nuestro país, afortunadamente, pues bueno, pues tenemos unos valores constitucionales y un régimen constitucional donde hacerlo eso descaradamente, pues es difícil. Pero hacerlo por lo bajini, digamos, hacerlo de forma soterrada, és no solo fàcil, sinó que s'ha convertit en algo cotidiano. No sé si podem únicament relacionar, per exemple, el racisme així amb l'extrema dreta o si hi ha una part de la societat que és racista a pesar de no compartir tot el discurs de l'extrema dreta. En el tema de la extrema derecha estamos hablando precisamente del racismo descarado, es decir, del racismo sin complejos, como dirían ellos mismos, ¿no? Ese racismo que es explícito y activo. Pero yo insisto, lo grave no es ese, que siendo muy grave, el más grave es el de, por ejemplo, el que en nuestro país siga habiendo auténticas campañas de detención y de identificación de extranjeros por su perfil étnico, y sin embargo las autoridades no solo no hagan nada, sino que incluso lo aplaudan, lo alaben o lo fomenten, ¿no? O que existan los CIES, donde es claramente el perfil étnico es muy determinante, o que exista una política de extranjería como la que sufrimos, donde el elemento racial está ahí, a poco que se vean las estadísticas. ¿Es peligroso? ¿Qué es más peligroso, lo descarado o lo soterrado? Pues eso ya, digamos que lo dirá la historia, pero a mí me parece más peligroso lo soterrado. Senyor Solans, preguntes també dels nostres companys des del plató. Li preguntarà ara el nostre company Adolf. Sí, hola, bona nit. Jo volia preguntar-li, la nostra història tampoc és per a presumir de racisme, no? Vam tirar els jueus, vam tirar els musulmans, en fi, hi ha tota una història de la cual tampoco, y no parlen de Europa, ¿no? Que ya hay un... Pero a mí lo que me agradaría es... La historia del pueblo gitano en España, exacto, a mí me parece un ejemplo que a veces nos lo dejamos en el tintero y que hay que recordar. Pero a mí lo que m'agradaria saber és la seva opinió sobre la possibilitat. Jo crec que el que ja és un intent per part de certs sectors de la ultradreta de copiar d'alguna manera discursos de països com passa als Estats Units, a la ultradreta americana. No hi ha que oblidar que la ultradreta espanyola està assessorada d'alguna manera per els moviments estos de l'extrema dreta americana, no? De copiar, diguem, uns mecanismes d'un país en el que les qüestions són bastant distintes, històriques i estructurals, no? I m'agradaria saber fins a quin punt creu que això és possible, que acabe copiant-se o que és un esforç, diguem, que no anirà a cap lloc. A ver, yo creo que este fenómeno de copiarse es porque de alguna manera la extrema derecha procede de una operación, y no quiero ser conspiranoico, pero tú mismo has mencionado el asesoramiento por el señor Steve Bannon de prácticamente toda la extrema derecha europea, de cómo es una operación orquestada durante mucho tiempo, diseñada, y en la cual, por tanto, se está intentando copar una buena parte del poder o incluso el poder, como han llegado a hacerlo en Brasil o en Estados Unidos, o en Hungría o en Polonia, en la cual, pues bueno, pues ha funcionado por ensayo-error y donde se exportan las fórmulas que han tenido éxito. Pues ese populismo de ultraderecha, de hacer un nacionalismo extremo, de envolverse en la bandera, de adoptar un discurso zafio, grosero, pero que llega a la gente, pues les está saliendo bien, lamentablemente. Entonces es un instrumento muy peligroso. En España hasta hace poco tiempo nos creíamos curados de espanto, creíamos vacunados de ello,
y ha aparecido la extrema derecha en nuestros parlamentos con una fuerza que a mí personalmente me hace estremecer. Última pregunta, senyor Solans. Miquel? Sí, bona nit, Paco. Coincidís moltíssim amb vostè quan ha assenyalat que, evidentment, l'extrema dreta representa aquesta cara més descarada, diguem, del racisme, però i vostè com a advocat ho sap, vull dir, vostè ha lidiat en casos quasi més sovint amb les administracions que amb incidents casuals, no? I aquesta és una miqueta la crítica que alguns, els que estem observant el tema del racisme fa temps, fem, no? Que no són fets aïllats, no són coses espontànies, sinó forma part inclús d'una qüestió cultural, com ha apuntat també Adolf abans, que venim d'expulsar els jueus, d'expulsar els moriscos, de tindre el poble gitano absolutament marginat. És una qüestió estructural. Així al plató no hi ha ninguna persona negra o de cap altra d'això parlant sobre racisme. Estem més blancs parlant sobre un tema que no ens afecta a nosaltres. Per exemple, són aquestes coses estructurals que a vegades no ens donen compte, que a vegades tenim tan naturalitzades. Jo, quan he baixat avui del tren, a l'única persona dels 50 que anàvem en el tren que han parat era un xic àrab. És a dir, aquestes coses que veiem tan normals i tan naturalitzades que no fa falta que vinga un nazi a obrir-li el cap a un immigrant, sinó que estan absolutament normalitzades en la nostra societat i que estic convençut de que tu, com a advocat, hauràs lidiat molt més en aquest tipus de casos. Yo por eso a mí yo creo que parte del análisis necesario que hay que hacer del racismo como fenómeno no es solo como fenómeno social, sino y que hay que hablar del racismo institucional, de cómo las instituciones están siendo cómplices e incluso promotoras de ese racismo. Y además me viene muy bien esta reflexión para señalar que como, por ejemplo, en Estados Unidos, démonos cuenta, pero no solo en Estados Unidos, en los banlieues franceses o en otro tipo de conflictos que ha habido más, el detonante siempre es una actuación de una institución como la policía o como una absolución de un culpable manifiesto por parte de la justicia, es decir, de las instituciones que en teoría están para protegernos a todos, y como en esas instituciones que son nuestro último agarradero, es decir, nuestra garantía de igualdad y de derechos, cuando fallan esas instituciones que además estamos pagando todos con nuestros impuestos, la indignación se dispara. Y es, en efecto, ese racismo es estructural y cuando trasciende a la sociedad y cuando se ve que no solo es un fenómeno social y mucho menos esporádico de determinadas personas, sino que está imbuida lo más profundo, pues a veces, de la policía, de la judicatura, con fallos muy sesgados, pues entonces es cuando uno verdaderamente pierde la esperanza en las instituciones y se hace comprensible determinadas actitudes. Paco Solans, president de SOS Racisme al País Valencià. Gràcies també per estar esta nit amb nosaltres a La Qüestió. Bona nit. Bona nit, buenas noches a todos. Muchas gracias a vosotros. Adéu. Encara tenim una miqueta de temps per escoltar les vostres reflexions al voltant d'aquest assumpte del qual estem parlant. Què en penseu? Jo crec que hi ha una cosa, a mi m'ha cridat molt l'atenció una cosa que volia destacar de lo que ens han comentat dels Estats Units, i és la diversitat de les manifestacions. Perquè jo crec que hi ha una clau d'una evolució de lo que està passant. No són els negres els que ixen a protestar, són ciutadans de molt diverses condicions. Això és un avanç molt important en l'evolució del problema en Estats Units. En Estats Units, Alexis de Tocqueville, que sempre se cita, el famós llibre aquell de la democràcia en Amèrica, ja va dir que ell estava veient el tema de l'abolició de l'esclavitud, que l'abolició de l'esclavitud no acabaria en el problema perquè hi havia un problema de racisme, perquè diu, els esclaus moderns hi ha un problema de raça. D'abans eren esclaus, eren de la mateixa raça, els esclaus d'uns dels altres, però estos són diferents. I feia una reflexió de que el racisme seria un dels grans problemes de futur que tindria els Estats Units com a nació. I això ho va agafar Hannah Arendt i va fer una frase d'aixes que li agradaven fer, que era dir que aquest tema era el delicte original de la República per als Estats Units, perquè la Constitució se va fer deixant al marge els negres i deixant al marge els índios, els natius americans. I que això, quan ve després l'abolició de l'esclavitud i la famosa esmena que diu que tots els ciutadans són iguals i tal, però hi ha un problema de fons, i és que aquesta
pacte de república que havien fet, en definitiva, uns immigrants o fills d'immigrants, perquè eren els que van fer la Constitució americana, havien deixat fora als negres i als indis americans, no? I per tant, tot aquest problema és un problema que només es resoldria en una cosa, que és en el mestissatge, en la mida en què la societat anara assumint en el seu funcionament aquesta capacitat. I que curiós que arriba el primer president negre dels Estats Units, que és un mestís, que és Barack Obama, fill d'un negre africà i d'una americana blanca, i ahir sorgís tota aquesta reacció de la dreta. Li van dir que era un que no havia nascut en els Estats Units, que era musulmà, que era un amic de terroristes, que era la descalificació brutal i la construcció d'aquest moviment que després porta a Trump. Trump és un senyor clarament d'aquest sector racista i supremacista. I jo crec que el tema de les manifestacions apunta molt clar a com ha evolucionat aquesta situació, que és institucional, òbviament, perquè la policia reflectís aquesta situació de fons. Intervingueu quan considero que ya estem a punt d'acabar. Yo estaba pensando, cuando oía hablar al representante de Sos Racisme, estaba pensando en una conocida catedrática valenciana, que es Adela Cortina, que ella siempre habla que muchas veces se confunde racismo o xenofobia con aporofobia, ¿no? Con el miedo al pobre, ¿no? Es decir, no te molesta tanto el color de la piel o los rasgos físicos o su religión, que es diferente, sino el hecho de que esa persona no tenga dinero, no esté en el club de los elegidos económicamente. Eso por un lado. Y por otro lado, hay un libro muy interesante que se llama Entre mi país y yo, es que estoy citando de memoria, está editado en Sisbarral, que lo escribe un periodista y escritor afroamericano, afrodescendiente, y es una carta que escribe a su hijo de 15 años, ¿no? Donde él cuenta, le explica a su hijo cómo es ese país, es Estados Unidos, donde él va a crecer y va a seguir viviendo. Y yo pienso que es el libro que a mí más me ha clarificado y más me ha explicado qué es lo que está pasando en esas manifestaciones, ¿no? El autor, es que no me acuerdo del apellido, pero el autor que ha nacido en Baltimore y ha vivido toda su vida en uno de los barrios más violentos y marginales de Baltimore, él le dice a su hijo, dice, yo descubrí lo que era ser negro en mi país. Dice, cuando empecé a ver en las películas de televisión y en las series televisivas cómo vivían los niños blancos, cómo iban a jugar al fútbol, cómo iban a un tipo de colegios a los que yo no tenía acceso, cómo las familias blancas celebraban barbacoas en torno a la piscina. Dice, y yo, con suerte, había días que me podía duchar en mi propia casa. Entonces, lo que estamos viendo es un reflejo de cómo todavía la sociedad afroamericana o afrodescendiente vive en Estados Unidos. Es decir, sus marcadores de nivel de renta, de nivel sanitario, de acceso a nivel educativo, siguen estando muy por debajo de los de la población blanca. Entonces, por eso se están manifestando también los blancos, ¿no? Precisamente. Últimes reflexions d'Alicia de I a més, aquestes situacions jo crec que és obvi que s'han accentuat amb Trump, no? Perquè sí que és cert que Obama va tractar de fer un sistema de salut que no es va poder fer, no? I és la situació que, a més, a mi el que més m'impacta de tot això, a banda de tornar a reflexionar del racisme que està present en el dia a dia i en societats com l'estadounidense, que pensem que és com l'americana, que pensem que és una societat més avançada, no sé per què, però és com un estereotip que tenim, no? És que la gent estigui eixint en aquest moment de pandèmia pensant en altres coses, no? Perquè sembla que després en la resta del món o en Europa principalment estem molt tancats i només tenim ulls per a un problema, no? Per això, per a mi és més important encara aquestes manifestacions, són més impactants. La pandèmia també està tenint unes repercussions econòmiques brutales, no? Sí, però estan eixint al carrer i estan... Miquel, ja per tancar, que estem... A mi el que em sembla una miqueta preocupant és que mos fixem i mos indignem moltíssim en tot el que està passant en Estats Units, amb tota la raó del món, però el nostre George Floyd està tancat així en un CIES. El George Floyd està ofegant-se en el Mediterrani, a les portes d'Europa. El George Floyd està en les redades per perfil racial a totes les estacions de tren i poques del metro de les nostres ciutats cada dia. És a dir, crec que hem de ser una miqueta honestos i reconèixer que aquest sistema, i Occident en general, s'ha construït en base a racisme i desigualtats i que continua sent part de l'ADN d'esta societat, malauradament, i que nosaltres també, en el dia a dia, no hem d'esperar a que vinguen imatges de Nova York o dels Estats Units per a conscienciar-nos, sinó ho tenim
tenim a la porta de casa. I el nostre deure, crec, si volem una societat millor, és trencar precisament amb això i, d'alguna manera, ser conscients que ho tenim davant dels nostres nassos. Doncs amb aquesta reflexió acabem. Alicia Martín, moltes gràcies. Miquel Ramos, un plaer com sempre. Adolf Beltrán, bona nit. I Amparo Tortolà, gràcies per estar amb nosaltres. Abans de baixar la persiana definitivament, això sí, veiem com ha quedat l'enquesta que plantejàvem a les xarxes. Adelaida, què diuen els espectadors? Sí, avui els havíem preguntat per les persones majors, un dels col·lectius més vulnerables davant del coronavirus. Creuen vostès que els han tractat com es mereixen durant la pandèmia? I així han contestat. Un 19% diu que sí, mentre que un 81% pensa que no ho hem fet. Gràcies, com sempre, per haver participat amb nosaltres. Els esperem la setmana que ve. Adeu. Adéu, companya, bona nit i bona nit també a vostès. Els esperem la setmana que ve. Gràcies per seguir-nos al programa i gràcies també per participar a les xarxes, com fan cada setmana. Un programa que ha eixit gràcies al treball i l'esforç de tot l'equip de redacció, de producció i de realització. Recorden que a les finestres d'Apunt Mèdia els mantindrem informats i entretinguts. Que gaudisquen d'este cap de setmana del primer de la fase 2, però recorden, cuiden-se, que encara no estem lliures del coronavirus. Molt bona nit, fins divendres que ve.